Com dirien al País Valencià, bona vespre. La mesa ha agraït la feina a tota la gent que ha treballat que aquest congrés s'organitzés i sortís bé. Evidentment, des del Secretariat Nacional de Catalunya ens afegim aquest agraïment, però nosaltres també volem agrair, i crec que els hem d'agrair a la mesa, la gran feina que han fet de conducció d'aquest congrés. I a la Cati només es comet un error. Ho has fet molt bé. I jo crec que el Pepe Álvarez ha pres nota. Que no sigui el darrer congrés que fas, o primer, que no te'n toqui algun altre. Moltes gràcies, Cati, també, perquè us haig de dir que li van fer la proposta bastant a última hora, que el dia abans de l'inici del congrés estava a les Illes Balears i no estava de vacances, estava fent acció sindical perquè, com us vaig dir, està en el procés de la Caixa, Bankia i tot això, i per tant també, doncs, moltes gràcies. I moltes gràcies, evidentment, a totes i a tots pel suport rebut, a tot el conjunt de les candidatures que hi han hagut, els que anirem, les delegades i delegats, el Congrés Confederal, Comissió de Control, Comitè Confederal i, evidentment, Secretariat Nacional de Catalunya. Ha estat intens, ho sabem, ha estat llarg, hem tingut molts moments, bons, dolents i entremig, però jo crec que ens hem de quedar amb el resultat, que és un reflex de la suma, de la pluralitat, i aquí, la gent que estem aquí, som els vostres portaveus de les vostres lluites, no som els vostres jefes o amos, que dirien a les empreses. Nosaltres, amb totes i tots vosaltres, hem de sumar perquè tots els objectius que ens hem plantejat de lluita sindical, d'organització, d'enfortir aquesta organització, es portin a la realitat. Sumant i mirant enfora. Ahir vam donar un missatge molt potent a la societat catalana, avui n'estem tornant a donar un altre. I que tenim propostes, i que acabem el procés de congressos de la UGT de Catalunya, segurament jo crec que és, des del punt de vista confederal, dels congressos que hi ha hagut, de les grans organitzacions, no? Hi ha les tres federacions, hi ha els grans territoris, crec que som els primers, i ho hem fet. I ho hem fet i anirem al Congrés Confederal amb propostes, amb les propostes que evidentment hem debatut aquí, amb les esmenes que presentarem al Congrés, esmenes per reforçar i per continuar el camí que vam començar al març del 2016 amb el Pepe Álvarez de secretari general. Per tant, Pepe, moltes gràcies pel teu suport a la UGT de Catalunya. La UGT de Catalunya, com ja sé que no dubtaves, però crec que s'ha de dir de manera pública, clara, és tens tot el suport de la UGT de Catalunya per avançar i per seguir construint aquesta UGT de totes i de tots i sumant. Ja m'agradaria que la classe política catalana i espanyola tingués la capacitat de diàleg, de negociació, de col·laboració, des del respecte a l'autonomia de la UGT de Catalunya, des del respecte a l'autonomia de l'UGT confederal i que poguéssim treballar totes i tots junts. Totes i tots, tota la societat catalana i espanyola, si utilitzessin el diàleg i la negociació que nosaltres utilitzem, segurament que no estaríem amb els problemes socials i polítics que tenim. I aquesta gran organització que es va fundar enguany, a l'agost, ja farà 133 anys, ha de seguir aquest camí. Aquest camí de construcció clau, aquest camí de somiar. Perquè, escolteu, n'hi ha molts, i dic molts, perquè majoritàriament són homes, que ens volen un mal son. Els poderosos, els de grans empreses, els de grans interessos, els especuladors, ens volen un mal son a la gent treballadora. Ja li val bé que el Covid
destrueixi llocs de treball, que tinguin l'excusa per tancar-nos indústries amb l'excusa del Covid, quan no hi ha causes. Ja els hi va bé aquest malson, perquè així ells guanyen més. Perquè, escolteu, si la globalització fos que es tanca una empresa aquí, però s'obre a un altre país del món i allà crea ocupació i riquesa, hauríem de fer un debat internacionalista al sindicalisme. Però és que es tanca aquí, aquí porta destrucció de llocs de treball i allà porta explotació laboral. I aquest no és el nostre món. Nosaltres hem de construir un altre món. És aquest malson que ara ens volen dir amb les pensions, que les pensions no es podran pagar. No es podran pagar si no aconseguim que els salaris creixin, creixin i cotitzin. Us adoneu que cada persona que critica la pujada del salari mínim interprofessional, com a mínim, cobra 5 o 6 vegades més el salari professional cada mes i alguns cada dia? Són aquests els que ens volen aquest malson. És el feixisme, que hem dit aquest matí, que també ens vol el malson de la confrontació com a societat. Enfrontant-nos per l'origen. Perquè si venim d'aquí o venim d'allà. Perquè si tenim el color de la pell, d'un color o d'un altre. Fins i tot els que ens volen confrontar per la llengua que parlem. I la gent que veniu de la resta de l'Estat, sabeu perfectament que en Catalunya se habla el català, el castellà, con tota naturalitat, con tota mescla, que el català i el castellà ha sido un instrument en les escoles, con la immersió lingüística en el català, de progreso social para que todos podamos tener las mismas oportunidades. Por lo tanto, a nosotros el catalán nos une y el castellano nos une. Y ellos lo sitúan como una división porque quieren también a la clase trabajadora dividida. Y eso tampoco lo vamos a permitir. Porque volem una societat cohesionada i lliure. I mireu, ara tanqueu els ulls. Bueno, no fa falta. Mireu, ara imagineu-vos, ara imagineu-vos el 14 d'abril del 1931, quan molts sindicalistes de la UGT arreu de l'Estat van construir la Segona República. Tothom de la Segona República, fins i tot a vegades nosaltres, només parlem de la Guerra Civil. La Segona República és educació a tot arreu. Una revolució pedagògica feta per sindicalistes, especialment dones sindicalistes de la FETE de la UGT. És el Largo Caballero de la UGT fent els grans canvis laborals que es van produir en aquest país. El mes de vacances, entre d'altres. És la Segona República del vot de les dones. Si els feixistes no haguessin portat els anys que ens han portat de dictadura i d'assassinats, seríem en aquests moments un dels països més avançats social, políticament. I fins i tot crec que part del problema polític que hem tingut el 17 i el 18 no l'haguéssim tingut. Per tant, fem com vam fer nosaltres mateixos en aquells anys,
de somiar. Ells volen el malson. Doncs no, nosaltres somiem. Nosaltres somiem amb una societat més justa, amb una societat més lliure, amb una societat amb educació per tothom, amb una societat amb sanitat per tothom. Nosaltres somiem el futur verd perquè volem un planeta sostenible perquè hi vulguem viure. Tothom. Volem un món lila, d'igualtat, entre homes i dones, entre persones, es vingui d'on es vingui. I volem un món i una societat roja de justícia social i d'esperança per la gent que menys té. Sortim d'aquest congrés amb la força sindical, amb l'acció sindical que ens hem compromès a fer centre de treball a centre de treball per créixer en delegats i delegades, per créixer en afiliació, per ser més forts, per ser de les grans organitzacions d'aquest país que la transformaran. Ells malson, nosaltres somiem. Ells ens poden pintar el futur de negre, nosaltres pintem-lo del roig, el lila i el verd. Visca la UGT!